La nit de Sant Joan, la flama del Canigó va arribar a Caldes de Montbui. El foc provinent d'aquest cim del Pirineu es situa al vestíbul de l'Ajuntament, des d'on ha de servir per encendre el foc de l'Escaldàrium. Però alerta, aquesta setmana ha passat això. Les bruixes l'han sostret i l'amaguen en alguns establiments de la població. Aquest dimecres mateix ha anat de la botiga d'esports Esporta fins l'Òptica Montbui. Els establiments locals l'aniran custodiant fins que aquest foc serveixi per encendre les torxes i les bosses, que són els primers elements pirotècnics de l'Escaldàrium. Això no serà fins aquest dissabte a les 12 de la nit. Des de dilluns i fins aleshores, les bruixes totalment d'amagat s'encarreguen d'anar-la fent córrer per diversos comerços, cada dia un diferent. Doncs aquest any l'organització de l'Escaldàrium ens va demanar a veure si volíem col·laborar amb la festa i ells a canvi doncs, ens feien la publicació aquesta en les seves xarxes socials i hi havia tot el recorregut aquest de les bruixes a les diferents botigues. Ens va semblar interessant, una experiència bonica i ho hem fet. I avui ens l'han portat aquest matí fins demà a la tarda. És així que fins demà a la tarda la flama compartirà protagonisme amb les ulleres en aquest espai. Encara que jo crec que està molt difós ja, la gent ho coneix molt d'aquí de Caldes i dels altres pobles, però bueno, sempre que es pugui col·laborar, encantats. L'acció serveix a les entitats organitzadores de l'Escaldàrium per guanyar l'esponsorització de comerços del municipi i als comerciants de Caldes per donar a conèixer els seus establiments i productes més enllà de la població, amb les publicacions a les xarxes socials de la festa.